Rebel i autodidacta, Antònia Vicens ha fet a través de la seva literatura una radiografia descarnada de les grans transformacions de Mallorca en els darrers 60 anys. Va néixer l'any 1941 a Santanyí, en el si d'una família senzilla. La meva família era una família molt normal. Mon pare, com molts d'altres homes, se va embarcar en una barca que passava objectes de contraband, feien cap a Ceuta, Melilla, Tànger, venien un pic cada any. Mon mare estava a casa, sempre pendent d'una carta, sempre pendent de la ràdio, quin temporal feia la mà gran. Era un poble que es pot dir quasi de dones, totes soles. Santanyí era llavors una vila pagesa i marinera immergida en un món patriarcal dominat per la religió. El meu poble, Santanyí, a la meva infantesa, era un poble que vivia en els carrers, estava ple de gent. Era un poble amb moltes mancances, ens hem de situar a la dècada dels 40, no? Plena postguerra, molta misèria. Així tot, la gent vivia molt a fons un món sobrenatural i ens feien creure que els miracles eren possibles. Per exemple, si no plovia, la gent sortia en processó i demanaven a Santa Bibiana que fes ploure. Record que la gent vivia a tot de campanades, de les campanes de l'església i de rellotge de l'Ajuntament. Era un poble molt de contrastes. Per exemple, anaves a l'ermita de Consolació i havies de passar per mig de dues fileres de presos que reconstruïen la carretera. O vaig veure una amigueta que es va morir de fam. Un nen que jugava amb jo, un dia va desaparèixer amb son pare i sa mare. Aquell dia se va trobar un pou, el pou de son d'uns ple de cadàvers, d'homes castrats, i havien dit que l'assassí era son pare d'aquell amic meu. Que era una infància que rebies xocs molt forts. Per bé que des de 2 anys va anar a costura a les monges franciscanes, la seva gran escola van ser els carrers de Santanyí, que recorria sovint en bicicleta, tot escoltant les converses de la gent gran. Anant pel carrer, recorrent el poble en la meva bicicleta, me'n vaig adonar del poder que tenien les paraules. La gent s'insultava, jo no en tenia per què. Després vaig saber que veïnats en veïnats, un eren de la que diuen els blaus, uns altres deien de rojos, tots tenien rancor, tots tenien ganes de venjança i la gent s'espraiava insultant-se a mi del carrer. Jo vaig veure la força que tenien les paraules, que les paraules eren armes, eren pedres. Vaig començar a col·leccionar-les. Vaig pensar que el meu món seria el món de les paraules. Abans d'atrevir-se amb les paraules, es posa a dibuixar i pintar. Amb l'arribada del turisme a Mallorca, entra a treballar de secretària en una cadena d'hostaleria a Cala d'Or. A primera vista, era un món paradisíac. Hi havia molt pocs hotels, hi havia turistes que prenien el sol amb molt poca roba, per tant, creus que jo era la llibertat. Molt aviat vaig saber que aquests turistes venien a oblidar, perquè havien passat una segona guerra mundial, hi havia moltíssims alemanys, hi va haver moltes històries d'intents de suïcidis, és a dir, que el turisme no era un turisme feliç. I el pitjor de tot va ser que vaig ser testimoni de l'explotació de la mà d'obra barata que havien duit de sud d'Andalusia i veies aquella explotació total, ja pareixia més un camp de concentració. Jo, de la recepció mateixa de l'oficina, sentia gemegar i després sabia que la Guàrdia Civil apanyissava un cambrer o un empleat perquè un turista deia que li faltaven 500 pessetes. Clar, hi havia un empleat que no feia gràcia en els caps i deien aquestes que ha robat les 500 pessetes segurament i anava a la policia. És a dir, que policia i hotelers feien un poder molt fort. Durant aquests anys estudia idiomes i taquigrafia i segueix el primer curset de català elemental organitzat per l'Obra Cultural Balear al 1963. 2 anys després publica la seva primera obra, Banc de fusta, un recull de narracions que obté el Premi Cantoni Gros. El 1967 s'estrena com a novel·lista amb 39 graus a l'ombra, guanyadora del Premi Sant Jordi i molt ben acollida pel públic i la crítica. L'any 67 me deien que per triomfar havies de viure a Barcelona, que era la ciutat cultural. La Maria Aurèlia Campmany ja m'havia preparat no sé quantes revistes per jo col·laborar, revistes feministes, premsa. Era un món tentador, però també vaig trobar que era un món abassegador. Tenint en compte que jo venia de Cala d'Or
I quan jo sortia de la feina me traia el rellotge, me traia les sabates, que caminava descalça per sentir aquella mica de llibertat de trepitjar la terra, i me vaig estar rumiant. Vaig passar tota una nit en blanc i vaig decidir tornar a Caledó. No fer vida literària, però no me n'he penedit mai, perquè escriure, llavors i encara ara, per a mi, sempre ha estat llibertat. A principi dels anys 70 es casa i es trasllada a viure a Palma. Treballa després en diferents oficis: venedora de llibres a domicili, locutora d'un programa de cuina a la ràdio i, finalment, entra com a secretària en un bufet jurídic. Vaig tenir la sort que eren joves advocats que formaven part de Joves Advocats per la Democràcia en aquells anys que en Franco, moribund, encara firmava penes de mort, i vaig poder viure tota aquella inquietud d'una manera molt més propera que si hagués fet feina a una oficina qualsevol o a una altra feina. Recordo que quan va venir en Juan Carlos per primera vegada com a príncep, en el seu càrrec de príncep oficial a Palma, que tothom obria les finestres i traia banderes i l'aclamaven, nosaltres vàrem tancar completament totes les finestres i van guardar un silenci total. El 1975, any del naixement del seu fill, deixa la feina de secretària i obre una botiga d'artesania al barri de la Seu. La tranquil·litat del negoci li permet dedicar-se intensament a la lectura de grans figures de la literatura universal i a l'escriptura. Així doncs, durant la dècada dels 70 publica les novel·les Material de fulletó i La festa de tots els morts. Als anys 80 apareixen 4 novel·les, entre les quals cal fer esment de Gelat de maduixa i Terra seca. En la línia de les anteriors, aquestes novel·les incideixen, des d'una perspectiva molt aspra, en la progressiva transformació de l'illa de Mallorca en un paradís de l'especulació immobiliària i de la corrupció política. Amb l'arribada del turisme, els mallorquins se varen trastocar. El pagès va abandonar el seu quarton de terra, el pescador va abandonar la seva barca i tots es varen posar en servei dels turistes. Van deixar de ser amos de qualque coseta per ser criats, se pot dir. Després, els que havien fet qualque bé amb l'estrapel·lo varen començar a edificar. També els que eren propietaris d'un tros de roca varen començar a vendre. Clar, era un poble pobre i estaven desesperats. Varen veure que allò era una mina d'or. I jo crec que varen espanyar Mallorca i el poble mallorquí no té consciència de la poble. Com encara ara. Qui governa Mallorca són els hotelers i no el govern. També tracta de la pervivència de la llengua, les injustícies socials i de la lluita de la dona per aconseguir els seus drets. La situació de la dona a Mallorca quan jo era nina era la d'una dona molt poc informada, una dona sense cap inquietud per aprendre ni per progressar. Educava les filles per agradar als homes i per servir-los. I a vegades són molt dures dir que eren dones engreixades per agradar als homes. De totes maneres, dins la família, una vegada casada, la dona agafava molt de poder, perquè ella era la que administrava el sou de l'home. Ella era qui educava els fills i filles amb una mentalitat molt masclista. És a dir, era la dona víctima i alhora còmplice d'aquesta política catòlica tan repressiva. Ha evolucionat igual que qualsevol dona de qualsevol país europeu, exteriorment, diria jo, perquè Mallorca és un poble molt conservador i la dona és molt conservadora. És clar que la dona ara estudia, la dona té càrrec, la dona se divorcia, la dona té amants, però aquella revolta interior que fa que un poble progressi, jo crec que la dona no la té, la dona jove. Crec que viuen de les rendes, de la llibertat que varen guanyar les dones de la meva generació. Simultàniament, col·labora en els suplements culturals de diversos diaris i, juntament amb Josep Maria Llompart, publica memòries d'infantesa a Diario de Mallorca, posteriorment aplegades en el volum Vocabulari privat. En Josep Maria me va proposar una vegada escriure una novel·la a dues mans. Ell opinava que teníem una mateixa exigència en el llenguatge. Jo opinava que no, perquè en Josep Maria és poeta i assagista. Jo només som narradora. I li vaig proposar escriure unes memòries, perquè en unes memòries la prosa no té per què ser unitària.
La memòria de la meva infantesa crec que els vaig escriure amb els ulls. Va ser una mirada sobre la meva infantesa. Aquella nina que anava en bicicleta, aquella nina que corria per la platja, que anava a veure sortir la lluna a la platja, aquella nina que a l'escola era reprimida. Era mostrat tot un món que va ser molt castrador. Després de 10 anys de silenci editorial, el 1998 publica la novel·la Febre alta i 2 obres de literatura juvenil, L'àngel de la lluna i Massa tímid per lligar. El 1999, la Generalitat de Catalunya li atorga la Creu de Sant Jordi pel reconeixement a la totalitat de la seva obra. També ha estat distingit amb la medalla Ramon Llull del govern balear. Era el Parlament que havia acordat donar-me la medalla. El Parlament representa el poble, per tant vaig estar molt contenta. Però qui m'havia d'entregar la medalla era el president del govern balear, que en aquell moment estava fent una política lingüística d'agressió en contra de la llengua catalana. I també una agressió en el paisatge que encara s'està fent. Al final vaig voler ser coherent i vaig escriure una carta d'en Jaume Mates explicant-li els meus motius, que no m'agradava la seva política lingüística, no m'agradava la seva política urbanística, estava completament en contra que ajudés a que la llengua catalana fos prescindible i que no podia jo anar a rebre la medalla de les seves mans. L'any 2000 tanca la botiga i es dedica a la seva professió d'escriptora. El 2002 va aparèixer la seva fins ara darrera novel·la, Lluny del tren. És membre del Pen Club i ha estat durant molts anys vicepresidenta per les Illes de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana. I l'any 1999 va exercir-ne la presidència en funcions. Tots els camins de la meva infància me duen a escriure. Puc dir que vaig començar a escriure perquè veia que l'ambient estava molt enrarit. Jo era una criatura que anava pels carrers i veia que la gent se barallava, que respirava ràbia, que respirava odi, no l'entenia. Per tant, podria dir, com que també hi havia poc sabor perquè hi havia misèria, podria dir que escrivia com a higiene, com a per neteja espiritual i fins i tot física, i seria veritat. Podria dir també que de petita col·leccionava paraules perquè això, la cadència de les paraules m'entusiasmava, així com hi havia amigues meves que estaven col·leccionant nilon i pastingrac i les coses que arribaven de fora. Jo col·leccionava paraules perquè pensava que si tenia paraules el podria tenir tot. Sobretot pensava que en les paraules me podia muntar històries, podia sobretot vestir la meva llibertat. Tots els preferits n'he tingut molts, no sempre són fidels a tots, però els que mai d'ells encara són McCuller, en Jean Rhys, en Joan Barnes, en Víctor Català, en Llorenç Villalonga, Nomé, en Bernat Vidal i Tomàs, en Josep Maria Llompart, i moltíssim, que dic jo he agafat grans enamoraments, autors i autores, he viscut passions, però molt fortes amb escriptors. Els que m'han influenciat més, quasi no ho sabria dir. Record que un dels primers llibres que vaig llegir va ser El cor és un caçador solitari de Carson McCuller i me va sacsejar espiritualment, físicament, moralment, me va obrir tot un gran ventall de sensacions, de sensibilitats, i és un llibre que sempre l'he duit molta però de la ploma, no? De coses de la meva ploma. Els altres, supos que moltíssims autors i autores m'han influenciat, però sempre he lluitat per tenir una mirada pròpia. En un principi vaig tractar moltíssim el tema de la dona, el tema de l'ambient de postguerra en el poble, l'arribada massiva de turisme, el turisme de masses. Se podrien dir que les primeres novel·les són un textos literaris i al mateix temps documents. Després són molts temes que m'estan inquietant. He escrit sobre la follia, com a fruit de la frustració que de vegades pateix l'individu. He escrit sobre el poder que acaba destruint també l'individu. Però allò que més m'agrada és posar els personatges, fins i tot criatures, en el límit de les seves passions.
He tractat molts temes de les dones, però no he oblidat mai els homes. Ho he tractat sobretot en la novel·la Febre Alta, que així com les dones van avançant i van guanyant terreny dins la societat, l'home no s'acostuma encara que la dona vagi agafant aquest poder. Ha estat educat per ser fort, per ser el que comanda, per ser el que té càrrecs, viuen una certa regressió i estan en crisi. Els meus personatges són personatges del carrer, personatges que han hagut de lluitar molt. No són criatures que ho hagin tingut fàcil. Són frustrats i desencisats, a vegades una miqueta marginats, però són personatges que tenen somnis, que tenen expectatives, que tenen una lluita personal, és a dir, personatges que estan vius. Per tant, el desencís ve perquè ningú a vegades acaba d'assolir el que s'ha proposat. Descriure la realitat en tons aspres perquè s'hi pot extreure més bellesa també. Com més aspra és la realitat, com més dura, més bellesa s'hi pot trobar. També m'enfons molt dins l'interior de les persones i allà on hi ha el dolor més intens, el dolor més vertader, també hi ha de vegades la serenitat i l'esperança més autèntica i més commovedora. Normalment m'agrada que els personatges trepitgin carrers que jo conec, perquè d'aquesta manera pots descriure molt més bé l'aroma també d'un carrer o pots descriure l'ambient, però no són localistes. Jo el manco pretenc que les meves novel·les, tant si passen a Mallorca, com a un racó de Mallorca, com a una cala de Mallorca, siguin novel·les que els personatges mateixos puguin servir, puguin ser com si estiguessin tractats de Berlín o Nova York, perquè el que intenta cercar la part universal de la persona. La mà per jo, des de sempre, ha estat plaer i ha estat també angoixa. També ho he fet servir, aquesta metàfora, per a molts dels meus personatges. En un moment de gran angoixa no poden agafar el cotxe i partir perquè se troben sempre en la mà, és a dir, la mà com a barrera. I la mà no podem oblidar que també és una tomba. Ja de nina, molts de pescadors sortien a pescar i una nit de temporal ja no tornaven. Per tant, la mà es tomba també. Es tomba de republicans que fugien del feixisme, estem de la república. Agafaven una barqueta, se n'anaven i tampoc no tornaven. És també esperança perquè un moment de nostàlgia, un moment de voler ampliar horitzons, sap que pots agafar un barco, pots agafar un avió. És a dir, l'horitzó de la mà te dona esperança com a camí, com a molt de camins. El llenguatge que jo busco en la meva literatura sempre és un llenguatge que, a més de tenir color, que tingui cadència, que també tingui moviment. És a dir, cercaria el que podria fer una càmera. És a dir, que se mogui, que la gent quan llegeix tingui la sensació de si fa calor, que senti la calor, de que si no plou o si hi ha poca aigua, que de vegades hi ha hagut crisi, si camina per un camí i no troba un bar per prendre un tassó d'aigua, senti la set, que tingui sensacions, que s'assagi un poquet al lector. El llenguatge no me serveix per tots els personatges. Quan he d'escriure una novel·la, sempre he de fer una recerca prèvia del llenguatge. Ara mateix que estic escrivint una novel·la que surt un delinqüent, m'he passat tot un diccionari d'argot. La meva llengua literària s'ha hagut d'adaptar en el temps, perquè paraules que empleava en les primeres narracions han quedat arcaiques, algunes d'elles. També la vaig economitzar molt, la llengua. Tot el que pot dir una paraula vaig molt alerta no dir-ho en dues paraules. Me'n dono compte que en els primers llibres és un bosc de paraules, els primers llibres. I per dies, i ara no, ara procuro que sigui un camp obert, no? I que el lector mateix s'hi pugui passejar i pugui crear a través de les paraules. Hi ha crítics que han escrit, perquè ho he llegit, que la generació dels 70 va començar en la meva novel·la 39 graus a l'ombra. En un principi, pot ser tota aquesta generació que va néixer dins la dècada del 40, teníem alguna cosa en comú, perquè tant si era un que vivia a València, com a les Illes, com en el Principat, descrivíem aquella societat que es transformava, completament transformació. Arribava el turisme a Mallorca, però també arribava a València, arribava a Barcelona, no? I potser teníem algunes coses en comú, però després jo crec que no tenim res en comú, i jo ara mateix no me considero que formi part de cada generació. Actualment faig una vida molt retirada, volgudament, és la vida que he escollit, sense rellotges,
Una vida tirant a contemplativa, es podria dir. Llegeix molt, escric una mica, escolto música, la vida que m'agrada. Projectes de futur, tenint en compte que el futur sempre és ara, però vaja, els meus projectes són sempre continuïtat i perfecció, que en la feina i també en la meva vida espiritual i personal. Ara està a punt de sortir una plet de tots els contes, ja a l'impremta sortirà aquest mes que ve i després seguir escrivint una altra novel·la que tinc començat, vull dir que va. Damián es creu que dormo, però només tenc els ulls clucs i estic molt atent als seus desficis. Primer de tot es remena, sospira, es destapa, es toca el front com si es miràs la calentura. Després es fica un dit dins les calces i supòs. No és pensant en mi, precisament. De vegades em pega una empenta per comprovar la densitat del meu son. I si em creu profundament adormit, s'aixeca, s'embolica una bufanda pel coll i comença a córrer marina endins cap a la possessió. Jo bot del llit i vaig a la finestra. Quasi sempre la lluna badoca dins l'estany, inquietant el son dels peixarrins. Llavors surt al jardí, m'assec davall el baladre i espero. Ben aviat se sent el galopar d'un cavall dins la llunyania. Tot seguit es destria la clapa blanca del cavall contra el negre immòbil de la nit. Al principi, sospitava que Damiana deixava el meu llit per anar a encalentir les bosses del potentat. Però ben prest em vaig adonar que no cerca precisament el bastó d'un home per omplir el seu cau, sinó que desafia la mort. L'enorme mà de la mort estesa damunt la terra. Sap que bastaria una ensopegada del cavall o que la bufanda se li enganxés a les branques d'un arbre. Encara diria més. Damiana cerca Marina. Quedar-se per sempre abraçada a Marina dins el món perplex de la nit. I pens també que Damiana encalça roselles. El llevat de Marina quan encara només era un somriure als llavis del seu cosí o una busca de polsim dins l'entera d'una rosella. De torna al llit, tan exhausta que de vegades sembla morta. No respira ni es batega i la seva expressió és tremendament calmada. Llavors he de córrer cap al lavabo a tirar-me aigua fresca a la cara. Dec ser jo, comença a rumiar. El qui somia i s'aferra a la nit esperant que la nit es torni còmplice. Em vaig adonar de la meva condició d'àngel poc més o menys quan acabava de complir els 12 anys. He sentit contar que és precisament el tombant de l'adolescència que es desperten les forces supramundanes latents dins l'ànima d'algunes criatures, fent d'elles joguetes per a l'atzar o una fatalitat per a aquells que les estimen. Si bé n'hi ha que tot d'una s'adapten al seu estat extraordinari, tal com em va passar a mi el dia que la tia Engràcia va acabar. Jo seia, tota remirada, dins la cambra mortuòria, enfront de la seva filla i altres dones en renglera que ploraven en llàgrima viva. Amb ma mare al meu costat punyint-me que també ploràs, i no vaig poder. Ni plorar ni tampoc posar carona de pena, perquè veia una tirallonga d'àngels que s'enfilaven per les parets com si fossin micos, tot per fer-me riure. Ma mare em va pegar una cosa. T'he dit que ploris, va insistir. De poc vaig perdre-la de tant de mal que em va fer. Sort que, sense que ella ni ningú se n'adonàs, els àngels em van agafar per les aixelles i se me'n van dur amb ells a saltironar pel sostre. T'hem vengut a conèixer perquè tu també ets un àngel, em varen dir. Estava tan contenta que em vaig posar a voltar com una banyeruga. Llavors, un dels àngels, el més eixerit, em va advertir. No és tan fàcil com et creus. Et caldrà molta resignació. Amb això que en del voler donar a entendre vaig pensar, gronxant-me penjada de la làmpada. I ell, que de segur en llegia el pensament, em va explicar.
Per exemple, ara a tu t'agradaria fer una ploranyeta com aquest desgraciat d'aquí a baix. I tanmateix, per més que ho intentis, no pots. Més tard, quan van obrir la porta del carrer per treure la caixa, va entrar una barrumbada de claror del sol dins la cambra i els àngels, que eren transparents, igual que el glaç, es varen fondre. Va ser la nit, quan vaig apagar el llum del meu dormitori, que varen tornar a aparèixer, i el que feia de portaveu em va prometre: sempre em tindràs al teu costat, pots estar tranquil·la. Em vaig dormir, feliç, estimada i protegida. Fins i tot em vaig somiar esmunyint-me pel forat d'un enorme sedàs que una mà poderosa s'assetjava, fins a caure dins un clat del cel, on feien la migdiada els elegits.